Querido Miguel, hola, soy Alex y estás leyendo Querida Es que María te ha Gloria. tocado mi carta. Hola, me llamo Andrea y tengo 10 años. Hola, Catalina. Me llamo Yeray y Querida tengo 10 años. Querida Manuela, deseo que te encuentres bien. Y relajado me y llamo tranquilo, Ainhoa. Porque yo soy un poquito torbellino. Tengo un perro que se llama Troll. Se llama así porque cuando nos lo dieron era muy pequeño. Y has pedido algo para Reyes, ni que sea un pájaro que te traiga polvorones. Y además tengo un canal de YouTube. Y hoy suscríbete. Es Navidad, te hago esta carta. Y ahora sé que tengo otra amiga más. Me gustaría que algún día nos pudiéramos conocer. Te envío un beso y un abrazo enorme. Imagina una canción de Navidad y ¡feliz, ¡feliz Navidad! Hola, Mauro. Mauro, sóc la Lilian i he rebut la teva postal i m'ha fet molta il·lusió. M'ha caigut alguna llàgrima perquè m'has emocionat. Que el resta porti moltes coses i feliç d'any nou per tu i per tota la teva família. I algun dia t'invitaré a berenar. Un abraç. Hola, em dic Joan. Mira, et tinc que dir que he tingut una il·lusió que no m'ho esperava, la veritat. Crec que això ho tindríeu que fer doncs, cada any. Espero que arribi la meva il·lusió i te dono les gràcies. Moltes gràcies per tot. Ai, quina gràcia que m'ha fet, Helena, si som tocalles. Tu en Bab i en Sense. M'ha fet molta, molta, molta il·lusió, perquè jo a l'assaig soc mestra, vaig estar aquí al Canigó i això doncs em fa molta alegria, encara que estigui ja jubilada i fora d'això. Moltes gràcies, maca. Segons l'anuari estadístic del 2017, a la ciutat d'Hospitalet tenim 7.480 persones que viuen soles, més gran de 75 anys. Si extrapolem les dades de la ciutat de Barcelona, sabem que un 62,5% viuen en situació de soledat no volguda. La soledat afecta a la salut biopsicosocial de les persones. La infermera, amb les seves cures diàries, està molt a prop d'aquestes persones i en té la seva confiança. Per segon any consecutiu hem dut a terme una activitat que durant les festes de Nadal que ha consistit en que uns nens de cinquè de primària enviaven un Christmas personalitzat a cada un d'aquests avis. En un futur ens hem proposat augmentar aquesta interacció social ampliant el nombre d'actors i activitats socials.